Bé, la romàntica del Saladar va néixer l'any 1994 a Xàbia, a la caseta de Pep Bas, que està al Saladar, que ens juntaven els divendres, anaven a sopar i a cantar cançons i a començar a portar instruments i res, van entrar en cançons de serien els pares, els abuelos i poquet a poquet anar fent la música que fem ara. Vam començar en Xàbia tocant, juntant-nos a tocar un Terra Sardina, tocant en dia de Pasqua, poqueta cosa, i una persona m'ho va dir, això podíeu fer-ho en escenari ja, però que... I entonces vam fer una xicoteta eixida a Massalfassar, on vam fer una xicoteta actuació i d'entonces vam decidir fer-ho això un poc més seriós i fer-ho millor. Actualment la formació som 8 membres, som una espècie de reducció de banda de música i som flauta, clarinet, trompetes, bombardí, trombó, tuba i bateria. La romàntica del Saladar el que intenta és recuperar el so que està en la nostra retina musical dels valencians i sobretot des de comarca, en la que recuperem els instruments de música de banda per a fer música tradicional, que és un poc el xoc que tindríem entre els grups de música de folklore, les rondalles i altres grups de música tradicional, i nosaltres ho fem amb el llenguatge autòcton de la comarca, de banda de música. La Romàntica de Saladar és un grup molt característic dins de la música folk perquè té una sonoritat única. Com abans he comentat, la música folk està associada normalment a instruments de corda, violins, guitarres, bandúrries, també pot estar associada a les veus o també està associada a instruments de percussió tradicional. I la Romàntica de Saladar ha tingut, des dels seus orígens, i ho mantenim sempre, una sonoritat única pel fet que som instruments de banda de música. I això ens ha permès exportar el so de la Romàntica de Saladar per tots els països catalans. Hem fet moltes actuacions a Catalunya, hem actuat també a les Illes Balears, també hem actuat així molt per la Comunitat Valenciana, però ha sigut un fet característic el fet de tindre una sonoritat autèntica, autòctona també. Podem tocar en un escenari, en un teulat, per a fer les festes del poble. Podem tocar en qualsevol lloc que siga i fer disfrutar a la gent, a qualsevol tipus de gent, per a tots els públics. Estem oberts a fer actuacions per a tots els públics i la nostra música és molt agradable. La Romàntica de Saladar estem molt satisfets del nostre treball, no només per la part de producció nostra de discos o d'actuacions, sinó també perquè hem donat suport a diferents activitats de la comarca. La Romàntica de Saladar està molt vinculada a Festa Carrer des dels seus inicis. S'han fet moltes actuacions, tant en escenari com off the record, fora ja de les actuacions programades, en les sobretaules, i va haver un ambient molt bo als inicis de Festa Carrer. I després també nosaltres donem suport al Festival Xàbia Folk, que fem a Xàbia. Nosaltres acompanyem els artistes durant els dies que estan en la Xàbia Folk, assessorem a l'Ajuntament a qui podria actuar en cada edició, i això fem que els que venen a Xàbia Folk tinguin un acompanyament per col·legues d'ambient musical i fa que siguin actuacions molt entranyables i molt xules.